Jo sempre que penso en el meu primer record d'aquí és amb el meu avi, bàsicament, perquè és qui més he viscut jo portant això de manera real. I el meu avi, sobretot un referent, però també era una persona que sabia comunicar molt bé, molt intel·ligent. O sigui, no era el típic pagès que només sap de pagès. Vull dir, era amb una ment molt oberta, amb moltes inquietuds, amb molta xarxa de gent també que s'ajudaven com abans. Ell i la meva àvia, sobretot, que és els que endreçaven, netejaven i mantenien això en condicions, doncs es va anar baixant el ritme per l'edat, simplement això. Mantenir un espai tan gran com aquest en condicions, doncs no és fàcil. I llavors la idea era que la mateixa masia, el mateix entorn, et generés uns mínims ingressos per anar mantenint la finca i per anar reinvertint. I, òbviament, si queda alguna cosa més, doncs per viure com una feina més. I parlant amb un company de la universitat em diu, hosti, per què no fas cistella? I dic, no, perquè jo no sóc productor. I d'aquí va sortir, diu, pues, que s'ho facin ells. Te'l prepares tot tu. Per tant, tu tens la teva parcel·la d'or de lloguer i t'ho prepares tu i t'ho fas tu amb assessorament, amb ajuda, amb tot el que calgui, però que jo no hagués d'estar sempre depenent de la producció, diguéssim. I després, a partir d'aquí, van començar els horts de lloguer, mica en mica. Hi ha molts horts que són més a prop de la ciutat. Aquest té el hàndicap de que no és a prop de la ciutat, però per tant l'entorn és més sa i les verdures per ente també. Però llavors el que fem també, com que la gent s'ha de desplaçar aquí, que quan arribin aquí es pugui quedar aquí un parell d'hores a treballar tranquil·lament sense haver de pensar en res més. Hi ha wifi, hi ha neveres perquè puguis prendre't alguna cosa, et pots canviar el vestuari. I després, com que jo sí que ja tenia un parell de cavalls i una burra, l'Amparo, sí que vaig començar a planificar com seria poder obrir la granja escola, poder-te adaptar quan ve una família, que és molt més senzill, amb una escola és més complex perquè està tot molt més planificat, però amb una família d'unes 10 persones hi ha un ventall de moltes coses per fer, com pujar els ponis, plantar coses a l'hort, tocar tots els animals, els conills, les ovelles, pujar el carro de la burra, alimentar els animals com es feia abans amb el carro de la burra. Hi ha pares que els interessa més la flora i anar al bosc, o simplement passar un dia tranquil i a la natura, vull dir. La voluntat és de personalitzar tant com puguem, sí. Com que el meu avi era tan... es portava tan bé amb tothom i era zero conflicte, suposo que molta gent encara ho recorda i li dona una certa confiança treballar aquí o venir aquí o estar-se aquí mirant el cel, és igual, i està a gust. Òbviament les coses no les fem només per ell, però sí que pensant en ell sempre, saps?